Falta menys d'un mes pel sorteig de la grossa de Cap d'Any i ja s'han venut 20 milions d'euros, el 40% de les bolletes que s'han posat al mercat. Porta recorreguts aquest any gairebé 12.000 quilòmetres per totes les comarques. La grossa és tota una estrella allà on va i desitja sort a qui se li acosta. Per aquest sorteig hi ha algunes novetats importants. Es pot reservar un número concret, es poden fer participacions i els venedors dels estancs podran retornar els bitllets que no hagin venut. A més, hi haurà 5 grans premis en lloc dels 3 que hi havia l'any passat. A la grossa la conviden a festes majors, fires i actes solidaris com aquest, una donació de sang. A dia d'avui, la xifra de vendes de la grossa de Cap d'Any arriba gairebé als 20 milions d'euros, pràcticament un 40% de totes les butlletes que s'han posat al mercat. Les vendes van bé, van una mica millor que l'any passat, però ara realment la part on és important que això realment sigui un èxit és durant aquest mes. La gent s'espera fins al darrer moment, és una compra molt estacional i el que hem estat és treballant molt durant tot aquest any perquè durant el mes de desembre els punts estiguin abastits i estiguin fàcilment identificables. He vingut com sempre a donar una mica de sang, però no m'esperava ni que em donessin una participació de loteria que m'han donat ni que tingués l'agradable visita de la grossa tampoc. Sí, ara ja he comprat. Ja havia comprat de la grossa també alguna ja per tenir. Sí. A veure si n'hi ha sou, que és el que fa falta. El número de la participació que reben els donants és el 14.614, que coincideix amb la data del Dia Mundial de Donants de Sang d'aquest any.